L'any 2012, l'Associació de Veïns de la Sagrada Família va iniciar una campanya per aconseguir que la biblioteca del barri portés el nom de Josep Maria Henao. Era una persona que sempre va estar molt unit a la cultura catalana i sempre va estar donant suport perquè totes les coses que fessin referència poguessin tirar-se endavant. Era geganter d'honor, ja que havia donat suport a la creació de la colla, però també els veïns recorden que era una persona molt propera a la gent i a les entitats. Ara la biblioteca du el seu nom i té com a objectiu reunir tota la bibliografia de la seva obra com a autor. També ha creat un espai singular dedicat a ell. La biblioteca el que he creat és un espai, que li diem l'Espai Henao, que és una mostra de la seva biblioteca personal, de la biblioteca que hi tenia a casa. I a part estem completant doncs, la seva bibliografia. En aquesta reproducció de la biblioteca de Josep Maria Henao hi ha una mica de tot, llibres sobre catalanisme, sobre política, història, geografia i també molts llibres per a totes les edats sobre Sant Jordi, una de les seves aficions.